Hola a tots. Avui us comentaré un tema que ens amoïna als científics i crec que a tothom, i és sobretot està adreçat a la postura que tenim o tindríem que tenir en el futur de cara als oceans. Aquesta conferència es va presentar ja fa més d'un any, ha sigut actualitzada i el que pretén parlar és de què no estem fent al mar que tindríem que fer i per què el que fem al mar encara no ho fem a terra. Llavors, d'alguna manera podríem dir que els oceans ens parlen. Els oceans ens donen senyals de que quelcom no està bé. Una de les senyals més importants que coneixem avui en dia, com veieu a la imatge, són les grans illes de plàstics. Aquests plàstics han estat acumulats durant molts anys als oceans i des de fa ja quasi més de 50 anys els científics avisàvem d'aquest fet. Sabíem que els fons marins de més de 1.000 metres o més de fondària, com veieu a les gràfiques, hi havia grans acumulacions de plàstics i altres escombraries que venien dels aports continentals. Sabíem que això estava acumulat, avisàvem, però malauradament poc cas ens han fet, no? Fins que no ha arribat un dia que sabíem que els oceans, iguals que tornen la sorra dels rius a les platges, tornarien aquests plàstics a la costa i també al mig dels oceans. Altres exemples de que realment els oceans ens estan parlant, ens estan dient que quelcom no va bé, són com aquesta imatge que veieu aquí. En les últimes dècades, cada vegada trobem moltes més meduses als oceans i les veiem a les nostres platges i ens causen els problemes que tots coneguem. A ningú li fa gràcia que li hagi picat una medusa i l'hagi espatllat pràcticament l'estiu. Doncs mireu, aquestes meduses també els científics avisaven, cuidado, que realment aquestes meduses no és només una casualitat, sinó és fruit de la mala gestió que hem fet nosaltres dels oceans. Hem extret dels oceans de forma esbojarrada gran quantitat d'espècies, com peixos, tortugues, etc., animals que normalment regulen les poblacions de meduses perquè se les mengen. Què ha passat? Que si realment, com veieu amb l'esquema, aquests animals els han tret, i no només els peixos que mengen les meduses, sinó els que competeixen per l'aliment, que és el plàncton, amb les meduses, clar, les meduses es troben fantàsticament bé i creixen enormement les poblacions. Això ens porta a pensar que estem canviant uns oceans diversos, rics, plens de peixos, per oceans pobres, plens de meduses. Però cuidado, les meduses també es moren per la contaminació. Resisteixen millor que d'altres, però la sensació és que quan hi ha meduses és que realment alguna cosa està fallant i alguna cosa estem fent malament. Un exemple més del que hem fet als oceans i no ens hem volgut donar compte, i ara sí que al parlar als oceans ho veiem, és quan anem al mercat i veiem que hi ha menys peixos, que els peixos són més petits, que costen més diners. Pregunteu-li a l'àvia què veia ell al mercat i el que veieu vosaltres. Algo està passant. Ho fem tan malament que pràcticament molts dels bancs de pesca, dels llocs de pesca a tot el món, estan exhaurits o estan en perill. I en vez de buscar una solució, en vez d'apretar-nos un poc el cinturó i dir ja no s'hi val tant, a sobre fem més barcos, més grans, més potents per acabar d'exhaurir el poc que hi ha als oceans. Aquí teniu un exemple. L'exemple és la pesca de ròssec, no? La pesca de ròssec està arrossegant pel fons del mar i no només treu els peixos en grans quantitats, sinó que a sobre està llaurant al fons del mar. Si veieu, aquí els oceans d'alguna manera estan, diguem-ne, sobreexplotats. La imatge de dalt veieu el Cap de Creus, tots els punts vermells són llocs amb els quals quasi cada setmana ha passat un barco de ròssec. Aquest barco de ròssec s'ha emportat tota la vida que hi havia al fons, entre ells els peixos, i ha deixat marques brutals com les que heu vist abans. Què passa això? Que jo, que sóc una persona que vinc de pagès i veia que a l'hort només que el llaurava una o dues vegades a l'any i amb això fèiem que l'hort fos realment productiu, a l'oceà passa tot el contrari. Estem llaurant al fons cada dia, tots els dies de l'any. Així, quina vida hi pot créixer? Fixeu-vos, un dels exemples més emblemàtics de que realment ho estem fent molt malament és aquest cas del peix rellotge. Aquest peix era un peix molt apreciat, és un peix que pot viure fins a 60-80 anys, aquest peix vermell. Quan es va trobar als bancs on vivien aquests peixos, es van començar a pescar en grans quantitats. Mireu les imatges. Creieu que tot aquest peix el consumim? Realment no.
no han parat de consumir. I clar, és un peix molt longeu, vol dir que viu molts anys, li costa molt reproduir i si traiem molts exemplars no té capacitat de recuperar-se. L'hem exhaurit tant que pràcticament no n'hi ha als oceans. O sigui, què hem fet? Han tret molt més peix dels oceans que realment els que podem consumir. I grans científics van dir fa un cert temps que el malbaratament dels oceans ens serà factura. No s'hi val. Pesquem molt més del que mengem. I si no, què penseu que es fa del peix que no es ven al mercat? Es guarda, es regala o es tira? Us deixo la pregunta. No? Això, diguem-li que d'alguna manera és un exemple més de que estem extraient més del que realment necessitem. Quasi el 50% de tots els peixos que han tret dels oceans no els han consumit, els han llançat. I això no s'hi val. Aquí tenim un altre exemple, els fantàstics esculls de corall. Els esculls de corall de tot el món també estan molt afectats. Quasi un terç d'aquests esculls estan amenaçats de desaparició. Hi ha molts factors que fan que aquests esculls desapareguin. Un d'ells és el canvi climàtic. La temperatura molt alta fa que el corall i l'alga que viu associada s'inestabilitzi, es perdi i si el corall no té l'alga, el corall es torna dèbil. Es torna tan dèbil que pràcticament és com si una casa li traguessin totxanes i al mínim moviment, els corrents, els peixos, els depredadors pràcticament ho destrueixen. Seria com la caseta, si recordeu, dels tres porquets, no? Que el vent se la va endur. Avui en dia els coralls, degut als aports de sediments que tapen la llum que necessiten els coralls i altres espècies, fan que els esculls siguin molt fràgils i això fa que puguin desaparèixer. Junt amb la desaparició dels coralls, desapareixen també les espècies que hi viuen, perquè si no hi ha hàbitat on poder viure, les espècies no es poden aixoplugar, no es poden protegir. Els peixos necessiten els coralls, els esculls de corall necessiten les cases on estem avui en dia, diguem-li, refugiats o tancats. Aquestes cases són necessàries perquè els peixos puguin fer la posta, els seus juvenils, les seves larves, puguin créixer, es puguin protegir dels depredadors i troben aliment. Si traiem la casa, on viuran els peixos? És com si ens passa a nosaltres. Si ens en va a la casa, on els podrem amagar? Doncs això és el que està parant els coralls. I mentre que els oceans estan parlant i ens estan dient el que està passant, els esculls cada vegada es tornen més muts. I per què més muts? Perquè la vida de l'escull, una vegada us fiqueu un escull, veureu que fa molt soroll. Soroll de l'aigua que va entre els coralls és com el vent. Els peixos mossegant, tot moguent-se. Cada vegada, mentre l'oceà parla, els esculls es tornen muts. I realment el que fem els humans dels oceans és de tot. A la zona costanera, un terç de la població humana o més viu a prop de la costa. Què vol dir això? Que llença les escombraries. Construeix ports totalment innecessaris. Moltes embarcacions que són per passejar, però el problema és que sortim a passejar i sortim a pescar. Per què tothom té que sortir a pescar? Deixem-ho als professionals. Que no anem al bosc a caçar-ho tot? Que deixem que siguin els professionals que ho facin? Per què tothom es pensa que l'oceà és de tothom i pot fer el que li dona la gana? Així no podem actuar. Si no ho fem a terra, per què ho fem a l'oceà? Fixeu-vos, construïm de tot. Esculls, diguem-ne, piscifactories, ports, degradem les platges, fiquem de tot a l'oceà. L'oceà no pot aguantar tot el que l'home li fica. Ara, el que veieu a la pantalla és un resum del que us he comentat i fixeu-vos bé en el que realment els factors que són importants al mar i als oceans. A la zona costera, els valors més vermells es corresponen precisament amb la destrucció de l'hàbitat i sobretot amb la contaminació, no tant el canvi climàtic ni les espècies invasores. Mentre que a mar obert, on fica marina, veieu que la causa més important de la degradació són la sobreexplotació, els peixos i les espècies que traiem dels oceans, que redueixen aquesta gran diversitat. El que fem als oceans és una cosa que a terra ho veiem i ens preocupa molt, però a terra, perquè al mar no ho veiem, sembla que no passi. I el que veieu aquí són la destrucció dels boscos de l'Amazònia i quan veiem aquesta destrucció ens preocupa molt, però els oceans estem fent el mateix. Però perquè no ho veiem, sembla que no passi. I els boscos dels oceans són els més amenaçats del planeta. És com si, per exemple, un caçador, per caçar els ocells d'un bosc, el talés primer. Que això no ho permetríem? Per què ho permetem als oceans? Una de les visions més espectaculars d'aquesta destrucció
d'aquesta deforestació dels oceans és el que fan la pesca industrial, com la pesca de ròssecs, que veieu aquí aquesta imatge. Aquestes grans xarxes d'aquests grans, diguem-ne, portes, pràcticament llauren al fons del mar fins a emportar-se els peixos i tot el que hi ha per davant. Aquest bosc destruït trigarà molts i molts anys a poder-se recuperar. Penseu que avui en dia s'estan fent algun tipus de pesca que ho intenta evitar, però encara estem destruint i deforestant els oceans. Una forma de veure seria la imatge aquesta, és que no ens imaginem que això pugui passar a terra, però passa, com ho hem vist abans als oceans, és com si dos avionetes amb una gran xarxa per caçar 4 animals de la sabana ens emportessin per davant tota la sabana. Que això no ho acceptaríem de cap manera. Per què ho acceptem als oceans? No? Des de fa molt temps tenim la imatge de que, com veieu aquesta frase que veieu aquí, que és una gran investigadora, aquesta imatge, el que diu és que el nostre planeta està format per dos grans mons. El de la part de dalt, que són les criatures de l'aire, i la part de baix, que les criatures del mar. Aquesta idea ha perdurat durant molt temps, però avui en dia sabem que això no és veritat. Això és impossible que sigui així. No? Fixeu-vos, perquè veieu que anem una mica en retard. Aquesta frase, que és molt bonica, la va dir un científic, un matemàtic italià, però fixeu-vos a la data, 1600. Al 1600, aquest senyor, l'Evangelo Torricelli, va dir que els humans vivim amb el fons d'un mar d'aire. Els humans som això que veieu aquí. És un mercat com aquest de moda que s'ha sortit avui a la Xina. Què són els humans si vivim amb el fons d'un mar d'aire? Els humans no som, no volem com els peixos, com els ocells, no som peixos, no som sèssils com els coralls, bueno, alguns potser sí, però deixem-ho així. Quins animals serien els que ens semblem dintre d'aquest context? Però mireu el vídeo aquí del cantó. Els humans som animals que caminem, que són molt grans i ens mengem tot. Són com a crancs, no? I què són els crancs dels oceans? Els crancs són els carronyaires. O sigui, d'alguna manera aquest senyor al 1600 ja ve a dir cuidado que els humans tractem els oceans com si fóssim algo que podem treure el que volem d'ells sense cap mena d'escrúpol i de mesura. I això no pot ser. Malgrat tot, en els últims anys s'ha incrementat moltíssim l'exploració dels oceans. Com veieu a la imatge, tenim de tot, submarins, sistemes indirectes, fantàstic. Malgrat tot aquest desenvolupament tecnològic per conèixer el que són els oceans, avui en dia encara desconeixem més del 90% dels oceans. Un exemple que veieu aquesta ignorància i d'aquesta forma, si volem veure un planeta integrat, penseu, per exemple, quan parlem de la muntanya més alta que hi ha al planeta, sempre diem que és l'Amazona, que és l'Everest, no? Doncs no, no és l'Everest. La muntanya més alta que hi ha al planeta és aquest volcà de Hawaii, que és el Mauna Kea, que té més de 2.000 metres. Però, clar, una part d'ella està coberta d'aigua. A quin planeta volem viure? A tot el planeta o només el que nosaltres podem habitar? Si volem tenir el concepte de planeta, tenim en compte tot. I un altre cas molt curiós és quan parlem quin és el riu més gran que hi ha al planeta, més caudalós. Clar, és l'Amazones. No, és que el riu més caudalós que hi ha al planeta és la corrent circumpolar antàrtica, que arrossega més de 1.000 vegades el caudal de l'Amazones. Si volem realment protegir aquest planeta, tenim que tenir molt en compte els oceans i el que representen. Exemples evidents d'això ho tenim aquí, a l'esquerra. Els oceans segueixen sent un dels llocs tan desconeguts. Coneixem al voltant d'unes 250.000 espècies i es pensa que podem arribar perfectament als 6 milions. Arribarem? Podrem realment arribar a descobrir tota aquesta gran diversitat dels oceans i tot el que pot aportar a la humanitat? Exemples molt curiosos, els veieu aquí dalt, com aquesta balena, la balena d'Oumura, es va descobrir fa 4 o 5 anys només. Una balena, no coneixíem que hi havia una balena desconeguda als oceans. I també mireu la imatge de sota, aquest peix, que és el peix que li diuen el peix sirena, un peix que té un so com les sirenes. Aquests peixos, tota aquesta vida marina s'ha descobert recentment. O sigui que hi ha un munt de coses per descobrir i això fa als oceans que els tractem com uns grans desconeguts. Un exemple més. Fixeu-vos la data, cap a l'any 1800 es pensava i es deia, i els llibres de text es deia, que als oceans no hi havia vida més enllà dels 300 metres de fondària.
perquè no coneixíem res. Què va passar? Que això no podia passar. Sabeu que els oceans són més profunds que alta la Terra. Tenim 11.000 metres a la fossa de les Marianes, mentre que l'Everest a terra té 8.000 metres. Com pot ser que els oceans pensessin això? Doncs va tenir que passar molt i molt temps, i aquí veieu, el 1870, una expedició del Challenger va obrir un nou món per a la humanitat. Va ser una expedició que tenia que durar un any i va durar com a 4 o 5 anys. En aquesta expedició es va descobrir que realment hi havia vida als oceans fins a mils i mils metres de fondària. I fixeu-vos, encara més aviat, el 1960, això és abans d'ahir, per fi, dos senyors, diguem-li, van poder visitar la fossa de les Marianes amb aquest batiscal. El Jacques Piccard i el Walt Weiss, que era un capità de la Marina nord-americana, i el Jacques Piccard era un enginyer suís. Aquest senyor, per primera vegada, el 1960, va baixar a la fossa de les Marianes i va veure, quan va arribar a baix de tot, que hi havia vida, hi havia peixos que els anaven a veure. I a més, encara més recent, espectacular, la vida que trobem avui en dia a les cordilleres de les Galàpagos. Això es va descobrir el 1970, 70-79. Això es fa 4 dies en aquesta cordillera. I a aquesta cordillera es van trobar formes de vida que no es coneixien a la Terra. Hi havia formes de vida que no es basen en l'oxigen, com veiem, amb el sofre. Això existeix. Uns altres mons estan dintre d'aquest món, però estan als oceans. Un altre exemple, el 1969, que va ser l'any que l'home va arribar a la Lluna, gran espectacle, al mateix temps, aquell mateix any, es va fer un gran descobriment oceànic i quasi no se'n va parlar, perquè la vida, l'arribada a la Lluna, va eclipsar aquest fenomen. Va ser el Jacques Piccard també, amb un submarí, el Benjamin Franklin, va poder demostrar, seguint la corrent del Golf, que la vida navega pels oceans amb una potència extraordinària i connecta tota la vida dels oceans. Què va passar? Va passar un any que hi havia altres coses, però fixeu-vos en la imatge de la dreta. Encara avui en dia, els astronautes segueixen sent entrenats pels submarinistes. Els astronautes segueixen estant estrenats pels submarinistes. Són els argonautes els que han ensenyat als astronautes a navegar per l'engravidez. No? Però fixeu-vos, és curiós, l'home ha necessitat del mar per descobrir, per poder anar a la Lluna. Avui en dia només 2 persones han arribat a la fossa de les Marianes, mentre que 12 astronautes han anat a la Lluna. I un exemple d'això el teniu aquí. Fa 800.000 anys, o potser més, l'home va fer un gran descobriment. Aquest descobriment va ser el foc. I gràcies al foc, l'home va poder arribar a dintre de les cavernes. Es va poder resguardar i va poder sobreviure a les glaciacions i el fred. Va ser un gran descobriment per a la humanitat perquè li va permetre a l'home sobreviure. Però fixeu-vos, han tingut que passar quasi 800.000 anys, o poc menys, perquè l'home pogués entrar a l'altre món de la foscor. Aquest altre món de la foscor són els oceans. Tant temps ha passat, clar, portem un gran retard. A l'entrar al món dels oceans, aquest món de la foscor, han descobert un planeta totalment desconegut. Gràcies als submarins han pogut arribar a 1.000 metres de fondària. Però fixeu-vos, què ha passat? Què ha passat? Que just quan hem entrat a descobrir aquest món de la foscor, just que hem descobrit això, ens hem trobat amb la imatge que teniu a baix. Hem trobat l'oceà en moltes parts destruït per nosaltres mateixos. Hem arribat tard? Espero que no. El futur depèn de tots nosaltres. Fixeu-vos, quan tenim les eines per fer el que vam fer els humans fa 800.000 anys, per descobrir el món de la foscor dels oceans, ens trobem que allò ja l'havien parcialment destruït. Doncs mireu, hi ha esperança, clar que hi ha esperança. Aquí teniu un exemple fantàstic, que és de l'Antàrtida, on fa uns anys grans icebergs, com veieu a la dreta, es van desprendre dels glaciars i van llaurar el fons marí. Van portar per davant 1.000 anys d'història del fons marí de l'Antàrtida, perquè van llaurar. Aquí teniu les imatges del que es va trobar just quan se van desprendre aquests grans icebergs de la península Antàrtida. Doncs mireu, pocs anys després, mireu les imatges de dalt, la vida ja havia tornat. Si som els oceans
tenen una capacitat extraordinària de recuperar-se, però els hi tenim que deixar perquè ho facin. I tenim que aturar moltes activitats que permetin que els oceans es recuperin. Aquí teniu un exemple i un últim missatge. La humanitat ha utilitzat els oceans per tot, per la navegació, per comunicar-se, sobretot per extreure recursos. Els oceans ens ho han donat tot. Peixos, està regulant el clima, però el que no podem fer és el que hi ha aquesta imatge. No podem seguir utilitzant els oceans sense desconeixement. Tenim prou coneixement avui en dia per tractar-los com si fos el nostre medi, encara que no hi vivim, que és el medi terrestre. No podem fer amagar tota la porqueria sota la catifa, perquè sabeu, i ho heu vist en aquests últims mesos, amb el Glòria, que el mar ens torna tota la porqueria que l'hem enviat. Tenim que canviar radicalment i aquests missatges que veieu aquí, que hem parlat al començament, que els oceans ens parlen, els oceans ens diuen coses, les progressions de meduses, les pèrdues dels culls de corall, la presència d'escombraries, tot això són missatges dels oceans que ens estan dient cuidado, algo està canviant. Fixeu-se, aquest és com si anéssim a la platja i quan arribem a la platja trobem una botella. I aquesta botella hi ha un missatge. Aquest missatge diu l'oceà, ajuda. Per què? Perquè nosaltres som els que l'hem destruït o l'estem destruint. O sigui, d'alguna manera, la nostra postura enfront dels oceans no és esperar que els altres diguin alguna cosa, que ens ajudin a fer les coses. No esperem que els nostres dirigents prenguin mesures. Prenem-les nosaltres. No s'hi val anar a la platja, anar a la costa i seguir fent el que fèiem fins ara. Gaudim del mar, naveguem, nadem, mirem. No té sentit avui en dia que tothom que va al mar pugui fer el que vulgui de qualsevol manera. Que no ho fem a terra? No ho fem tampoc al mar. Si tenim una barqueta, naveguem. Si anem a la platja, nadem. Però deixeu els animals a la platja i les roques. Necessitem que la vida es recuperi i l'única forma de recuperar-ho és una postura de cada un de nosaltres. No esperem que es facin normes. No esperem que dictin lleis. Tenim que actuar molt abans de que el realment ens ho digui. Perquè el mar és la part imprescindible de la nostra vida i tot el que no fem a terra, que no volem fer, embrutar, tratar malament els boscos, tratar malament els animals, tampoc ho fem al mar, perquè també és nostre. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon confinament.